del PIB, un increment de la desocupació, una baixada de preus, una deflació molt gran, una caiguda del comerç internacional. Ara és el moment de veure les causes de la crisi. Per què va succeir tot el que estic dient? Les causes de la crisi es poden dividir en dos grans grups. Per un costat, tenim les que estan en blau, que es refereixen a caigudes que s'han produït en la demanda o increment excessiu de l'oferta, que provoca un excés de producció. Així tindríem dos grans causes. La primera, una sobreproducció en el sector agrari i en el sector industrial, conseqüència dels avançaments que es van produir durant la segona revolució industrial, i l'altra gran causa per este costat de la demanda seria un repartiment desigual de la renda, conseqüència de l'increment dels beneficis i de la producció que no és acompanyada per el mateix increment en els ingressos dels treballadors. Per altre costat, tenim dos grans causes per la part de la política monetària. La política monetària, la crítica a la política monetària ha tingut un gran pes en les explicacions de la depressió. Aquestes dues causes serien, primer, la conseqüència del crash borsari, el resultat de la caiguda del preu de les accions, i per altre costat, les crisis bancàries, la fallida dels bancs que van provocar una caiguda en l'oferta monetària. En aquestes dues causes, la raó principal o la causa última, per dir-lo d'alguna manera, és una política monetària inadequada. Al cap i a la fi, el que tractem de fer és explicar per què es va canviar, per què es va produir este canvi en la situació de l'economia americana, en l'equilibri que tenia l'economia americana durant aquest període. El que tractem d'explicar és per què es desplaça la demanda durant aquest període, de manera que en torn a 1931-33 tenim uns preus i una producció més baixa. El que volem conèixer és la raó d'aquest desplaçament de la demanda. Per què s'ha produït aquest fort desplaçament de la demanda que tindrà com a conseqüència un nou punt d'equilibri en l'economia americana en el qual preus i producció seran més baixos que en el període anterior d'equilibri, que seria 1929. Per tant, l'explicació que vaig a donar ara és per què es va produir aquesta caiguda de la demanda. I tenim, com he dit abans, dos grans explicacions. Una és la sobreproducció que tenen els sectors agraris i industrials, és a dir, un creixement de l'oferta superior al que es podia comprar, i per altre costat un desigual repartiment de la renda. Penseu que aquestes dues raons el que expliquen és per què en un moment determinat l'oferta és superior a la demanda. Com he dit, n'hi ha dos grans explicacions per este costat, de l'augment de la producció i la demanda de béns. El primer es refereix a la sobreproducció industrial. Durant les classes anteriors he estat explicant que una de les característiques de l'economia americana en els anys que van des de finals del segle XIX fins a 1929 és la incorporació de totes les tecnologies de la segona revolució industrial. Aquestes tecnologies, el Fordisme, el Taylorisme, la cadena de muntatge, els canvis en la direcció de les empreses, els canvis en la distribució, van provocar un fort augment en la productivitat i en la producció, que ja hem vist. D'alguna manera, aquesta gran quantitat de productes que van inundar el mercat necessitaven una demanda, necessitaven que algú comprara aquests productes. Aquests productes van començar
a inundar el mercat a finals del segle XIX, però van continuar, inundant el mercat, arribant al mercat durant tot aquest període. Durant els anys 20, l'increment en el nivell de vida dels americans va permetre comprar aquests productes, però totes aquestes innovacions financeres, totes aquestes innovacions en la manera de comprar els productes, que podia permetre una adquisició cada vegada més gran de les produccions dels sectors industrials, no va ser suficient per a sostindre aquesta onada d'innovacions que s'estaven produint. La conseqüència, per tant, va ser un excés d'oferta. Les indústries americanes produïen massa per a la capacitat de la demanda. Els consumidors s'endeutaven per a comprar aquests productes, gràcies a les noves tècniques de venda que s'estaven produint o s'estaven introduint en aquest moment en els Estats Units. Les vendes a termini, els crèdits al consum, les vendes a catàleg, de les que ja hem parlat. Però tot aquest excés d'oferta no va trobar una demanda suficient per a permetre mantenir els preus. Per tant, aquesta explicació el que diu és que al final de la dècada dels 20 n'hi ha una sobreproducció en l'economia americana, en el sector industrial, perquè l'increment de l'oferta gràcies a l'augment de la productivitat per les innovacions en la producció, la cadena de muntatge en les indústries americanes van ser superiors a l'increment de la demanda que es va produir durant aquest període. L'altre sector on també es va produir una sobreproducció és en l'agricultura. Aquesta explicació també està donada en classes anteriors. Durant la Primera Guerra Mundial, les inversions en l'agricultura van provocar un fort increment en la producció, inversions en l'agricultura que estaven relacionades amb la introducció de noves tecnologies, les màquines per a recollir la collita, i aquestes innovacions van permetre un fort increment en la producció. Els grangers americans, aprofitant l'avinentesa de la Guerra Mundial, van començar a comprar més terres, van començar a ampliar les seues granges i el seu territori de cultiu, les seues terres de cultiu. Aquesta ampliació es va fer amb els préstecs que els donaven els bancs. Els agricultors, per tant, van començar a endeutar-se durant aquest període. Al final de la guerra, la competència de l'agricultura europea es va retrobar. Els europeus, acabada la guerra, van començar a posar en cultiu les seues terres. Per tant, va haver un increment de l'oferta gràcies o com a conseqüència de la incorporació d'Europa als mercats. Per tant, el que tenim és un increment de l'oferta durant aquest període, durant els anys 20. Aquest increment de l'oferta no es va trobar amb un increment corresponent de la demanda, perquè la demanda de productes agraris té una elasticitat demanda-renda molt baixa. És a dir, quan augmenta la renda, els consumidors comprem una proporció menor dels productes agraris que l'increment de la nostra renda. És a dir, si la nostra renda creix en 100 unitats, en 100 euros, i aquest increment de 100 euros significa un 10% d'increment de la renda, la nostra compra de productes agràries, aliments, el pa, no creix en un 10%, sinó en una quantitat menor. La conseqüència és que nosaltres, quan augmenta la nostra renda, estem consumint una quantitat, un percentatge cada vegada menor de productes agraris. És una característica que segurament ja vos han explicat i que ja coneixeu dels productes que tenen una elasticitat demanda-renda baixa, que quan augmenta la renda, el percentatge que dediquem a la compra d'aquests productes comença a caure. I això és el que va passar durant els anys 20
en l'economia americana. Aquest creixement de la renda que hem explicat no té la mateixa correspondència en el creixement de la demanda de productes agrícoles. La conseqüència és un excés d'oferta i un descens de preus. Per tant, tenim en el sector agrari la mateixa característica que en el sector industrial. Durant els anys 20, un increment de la producció, gràcies a les tecnologies i les innovacions de la segona revolució industrial, que no troba una demanda suficient per a comprar aquestes innovacions. En el cas del sector agrari, hi ha una característica addicional, que és l'endeutament dels llaudadors, el que fa que quan les dificultats comencen a aparèixer no poden tornar els seus préstecs i comencen els problemes de desnonaments de les seues granges. És a dir, els bancs comencen a demanar que els crèdits siguin tornats, els crèdits no poden ser tornats perquè els agricultors no tenen un ingrés suficient i comencen a tirar als agricultors de les granges. En el cas agrari n'hi ha encara una segona situació, i és que a partir de 1930 es va produir una crisi agrària provocada no per aquesta situació d'excés de l'oferta, sinó per una època de sequera i de tempestes d'arena que va provocar que bona part dels agricultors de les planes centrals dels Estats Units, de Kansas, Oklahoma, Texas, tingueren que abandonar les seues terres. Per tant, la crisi agrària en els Estats Units és més profunda encara del que seria només les conseqüències de la crisi de 1929. A la caiguda dels preus s'afegís un problema amb l'oratge i un problema que va provocar que una gran quantitat de treballadors emigraren cap a Califòrnia per a tractar de trobar treball. La conseqüència és un gran desplaçament de treballadors com a conseqüència d'esta greu crisi agrària que es produirà entre 1929 i 1932, en la qual els preus, com diu la transparència, baixaran un 50%. Dins dels problemes amb la producció i la demanda, l'altra característica o l'altra teoria ens parla del desigual repartiment de la renda. Ja he repetit un parell de vegades en esta presentació que durant els anys 20 hi ha un fort increment en la productivitat. Què passa amb els increments de la productivitat? Qui guanya aquests increments de la productivitat? Penseu, els increments de la productivitat és un increment en els ingressos que té una empresa. És una disminució dels costos de producció, per tant, un increment de les quantitats que pot repartir l'empresari bé en salaris per als treballadors o bé en dividends i en beneficis per als propietaris de l'empresa. El que significa és que s'està produint, per exemple, la mateixa quantitat amb un cost més reduït. Per tant, el que queda per a treballadors i empresaris és més gran. Les innovacions tècniques tenen aquesta característica. Es permet produir el mateix amb un cost de producció més baix i, per tant, queda més per a repartir entre els factors de producció. Per exemple, entre 1923 i 1929, el producte per persona i hora en la manufactura va augmentar un 32%. Això significa que hi havia un 32% més per a repartir. Què significa que el repartiment de la renda va ser desigual durant els anys 20? Que d'aquest 32%, el salari dels treballadors només va rebre un 8%. Els treballadors només van rebre un 8%. Els beneficis empresarials, pel contrari, van augmentar un 65% en el mateix període. El desigual repartiment de la renda significa que aquestes ganàncies de productivitat que s'estaven produint varen anar principalment als empresaris i no als treballadors. A més, a partir de 1926, la llei d'ingressos va permetre reduir els impostos a les persones que més guanyaven. Per tant, al final, la conseqüència és que
repartiment de la renda va ser tan desigual que va provocar que la producció que s'estava fent en els sectors agraris i en els sectors industrials no es poguera comprar. Per què que el repartiment de la renda fora desigual significa que no es pot comprar l'increment de la demanda, l'increment de la producció? Perquè una característica dels treballadors, a diferència dels empresaris, és que bona part del seu ingrés, dels seus salaris, van al consum, és a dir, van a comprar béns. Al contrari, quan els empresaris comencen a tindre un creixement cada vegada més gran dels seus ingressos, és a dir, dels seus beneficis, el que fan és augmentar el consum, naturalment, però proporcionalment el que més augmenta són els seus estalvis o les seues inversions. Per tant, els treballadors consumeixen els productes que s'han produït en el sector agrari i en l'industrial, mentre que els empresaris, en lloc de dedicar el seu ingrés superior a consumir, una part molt important d'aquest ingrés va a l'estalvi. Aquest estalvi pot en alguna manera anar a comprar aquests productes, però el que és segur és que si l'estalvi va als bancs, immediatament no va a comprar els productes. Per tant, el desigual repartiment de la renda el que provoca és que l'increment de la producció que s'ha generat en els anys 20 no puga ser venut, donat que no hi ha rendes en els treballadors suficients per a comprar aquest increment de la producció. Al final, aquest repartiment de la renda, en 1929, significava que el 0,1% més ric de les famílies americanes tenia un ingrés que era igual al 42% dels que estaven en la part inferior del repartiment.